el comité de empresa de la Radio Televisión Valenciana, Canal 9 y Radio 9 están ofreciendo una información tergiversada de las protestas estudiantiles. Vamos a ver el momento en el que el comité de empresa saltaba el despacho de la directora de informativos para pedir dimisiones. El comité de empresa de Radio Televisión Valenciana denuncia que els informatius de Canal 9 i Radio 9 estan oferint una informació tergiversada de les protestes estudiantils que des de la setmana passada es diuen al centre de València. S'oculten intencionadament totes les imatges dels cops i la brutalitat policial contra els estudiants de l'IES Lluís Vives. Es presenta la policia com a víctimes i assegurant que la majoria de ferits són els agents i els estudiants menors d'edat com a culpables. Efectivamente, en Canal 9 están manipulando. El govern primer recorta, ara després pega i després plis-plas colorea. No a l'ero, que teniu ahí no a l'ero també. No patiu perquè tot això ho pagueu. Televisió pública, plural, en valencià. Deixes que un valencià enxufa quan vol saber què passa. Però així estan els millors professionals valencians, els millors, sabem fer-ho tot. Estem fent una retransmissió en un camió que hem llogat i 4 xapes i 3 cables. Així estem fent una retransmissió. Més xulo que un. Perquè voleu furtar-vos el lloc de treball. I per tant no feu aquesta cara de resignació, perquè qui no anem a resignar-vos com a ser vosaltres, perquè això no és cap prova, perquè vosaltres estem guapos en part dels nostres fills. Hauríeu de paralitzar ara mateix el que aneu a fer i que nos regueu una vegada per totes la Generalitat i entre tots intentarem salvar aquesta empresa pels valencians. La huelga convocada en contra del expediente de regulación de empleo en Radio Televisión Valenciana afectará también mañana la retransmisión de la crema. Será la primera vez desde que existe Canal 9 que no se llevará a cabo este programa. ¡Escolta, Rita! ¡Canal 9, Rita! Acabem d'entrevistar-nos en un dels socis del despatx de Garrigues, el despatx en el que la direcció de la nostra empresa corrupta preparen un expedient de regulació per a tirar a 1.000 treballadors al carrer. Volen tirar a 1.000 treballadors al carrer els mateixos que han robat els diners de Radio Televisió Valenciana i els han passat a la trama Gürtel. Ens hem presentat en el despatx y hem demanat que volvíem una reunió. Ha declarado como imputado en la Audiencia Nacional el exdirector general de la Radiotelevisión Pública Valenciana, Pedro García. Según ha explicado él mismo en los pasillos de la audiencia, ha dicho que era amigo de Álvaro Pérez, el supuesto responsable de la trama en Valencia, y que los regalos que pudo recibir eran los normales entre amigos y no dádivas de la trama Gürtel. También ha asegurado que los contratos durante la visita del Papa a Valencia en 2006 se hicieron de forma legal. Coincidiendo con su declaración, un grupo de trabajadores de la televisión pública valenciana se han concentrado en los alrededores de la audiencia para protestar por su gestión.
la identitat d'este poble, del poble valencià, amb la seva llengua i amb la seva cultura. Això i només això és Radiotelevisió Valenciana i no l'anem a deixar caure. Que ho sàpia el senyor Fabra. I els canalles que han anat a robar-ho tot no poden ara fer-lo pagar als treballadors que han treballat honrada i dignament per servir els valencians i que no han pogut fer més perquè han tingut directius que han servit única i exclusivament a un partit plagat de corruptes. Angry workers interrupt a midday news bulletin as Valencia's regional TV channel becomes yet another example of Spain's debt crisis. The regional government, run by Prime Minister Mariano Rajoy's party, is almost bankrupt and has announced plans to save €54 million by laying off 3/4 of the workforce here. That's almost 1,300 people. That's just not fair, says this woman. It's not the workers who are guilty, it's the management that over recent years got the company into this terrible mess. Yet another headache for the Valencia government, which is embroiled in corruption scandals. The channel itself was seen as hugely overstaffed and run primarily as a mouthpiece for local politicians. Jo vaig entrar i tots vosaltres vam entrar amb les mans netes. I sí, amb les mans netes i plenes d'experiència i sabidoria. I després de concentracions com aquestes, me'n vaig amb les mans cosides de solidaritat amb tots els meus companys. Perquè jo no sé si em toca a mi espere. Jo no sé quants n'hi ha en la meva categoria, però jo estic amb tots vosaltres. Perquè tenim motius per a plorar, el que ens estan fent és molt gros. I veure desfilar a tots els teus companys en els que començares en la ràdio, això no ha tingut nom, perquè han fet una selecció increïble. Els criteris els han reinventat. Estos innoven respecte a lo que ells mateixos diuen i lo que han dit fa 5 minuts. Això és molt dolorós, el que estem passant. Ahir també reberen les comunicacions alguns dels companys que els tenim així. I aquestes llàgrimes, jo el que vull dir-vos és que és normal que estiguem així i que estiguem plorant, però que aquestes llàgrimes, missatge al suplente i als de la Generalitat, no són llàgrimes de feblesa, són de dolor, però així ningú ha posat encara el genoll en terra. Així, això no s'ha acabat, no mos hem rendit, anem a defendre'ls que estan fora per a que tornen, i això va a continuar. Anem a continuar treballant des de la solidaritat que tots els treballadors heu expressat amb els 48 expedientats. Anem a treballar amb el treball i les protestes de cadascun dels treballadors d'esta casa que des de fa un any estem eixint al carrer, estem mobilitzant-nos en concentracions, en manifestacions. Anem a lluitar als tribunals en la defensa dels llocs de treball en esta casa, en esta demanda col·lectiva que hem presentat, en els diners que ens volen llevar a través del Plus Conveni. No hi ha més que treballar, perquè no anem a baixar els braços. Ho diem sempre i anem a continuar dient-ho fins al final. Anem a treballar tots els dies per defensar esta casa que és dels treballadors, dels homes i les dones que des del primer dia, des de l'any 89, hem contribuït a que aquesta casa continue sent pública en valencià i de qualitat. Continuem treballant